El Consorci Hospitalari de Vic, a més, aquest divendres les dades actualitzades de la pandèmia del coronavirus al nostre territori. Els Mossos d'Esquadra faran fins a 200 controls aquest cap de setmana per evitar el desplaçament a segones residències. Les xarxes solidàries omplen la comarca de voluntaris per ajudar la gent confinada que ho passa més malament. Diversos ajuntaments de la comarca obren a la gratuïtat les places de pàrquing més cèntriques per minimitzar els desplaçaments a peu. El Consorci Hospitalari de Vic ha emès aquest divendres les dades actualitzades de la pandèmia del coronavirus al nostre territori, unes dades que contrasten amb les que el mateix centre de salut va exposar el passat dimecres. La comarca ja supera la 60ena d'infectats i s'han detectat nous focus de Covid-19 en àmbits diferents fora del Consorci Hospitalari de Vic. D'aquests infectats, 37 són pacients i 24 són professionals sanitaris. La xifra, doncs, s'ha triplicat des de dimecres. La xifra de morts ja s'eleva fins a les 5 persones. A Sant Tomàs també s'han detectat casos dins del centre, en concret en un alumne de l'escola Estel i en 3 persones residents a les seves llars o ateses al centre ocupacional. El Consorci Hospitalari de Vic ha pres mesures per reorganitzar l'assistència als pacients per tal d'adequar els recursos i espais a la demanda creixent. L'atenció d'urgències d'atenció primària es farà a l'ambulatori, a la plaça de la Divina Pastora, de manera que a l'hospital només s'hi enviaran les emergències més greus. Els pacients ingressats a la unitat geriàtrica d'aguts es traslladaran a l'Hospital de Manlleu o a l'Hospital Universitari de la Santa Creu. També s'habilitarà una segona unitat de cures intensives i un dispositiu per informar millor a les famílies confinades de l'estat dels seus malalts ingressats a la UCI. En aquest sentit, la consellera de Salut, Alba Vergés, ha explicat que prioritzaran el criteri clínic i poblacional a les UCIs. Augmentar aquesta capacitat del sistema sanitari i, evidentment, ajuntant sota el sistema públic la capacitat que també tenia el sistema privat a Catalunya. Aquesta és una, però això no és suficient si no treballem des d'altra banda. I, per tant, nosaltres estem treballant per aquest confinament total de la població a Catalunya. Queda't a casa, mantén les mesures d'higiene, mantén el distanciament social. Aquesta és l'única manera de que aquesta tensió cap als nostres hospitals i, sobretot, per les unitats de cures intensives pugui ser reduïda. Posant un especial èmfasi quan hem explicat el queda't a casa, que és la manera no de protegir-se individualment només, sinó, sobretot, de protegir-nos com a comunitat i de protegir aquelles persones més vulnerables que amb més nombre necessitaran també de les unitats de cures intensives. Segons dades emeses pel govern de Catalunya, ja hi ha més de 3.250 infectats i 82 morts. A Espanya, la xifra supera els 20.000 infectats i més de 1.000 morts. Tot i així, de dijous a divendres, la corba d'infecció va reduir-se, un fet esperançador pels investigadors. El Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya ha anunciat aquest divendres el dispositiu policial per evitar que les persones surtin de la seva primera residència al cap de setmana. Les autoritats han destacat que el confinament no són vacances i que aquest cap de setmana ningú pot anar a les segones residències perquè la mobilitat causaria una dispersió més gran del coronavirus, posant en risc els residents dels llocs de destí habituals i col·lapsant encara més els centres sanitaris. Voldríem des del cos de Mossos d'Esquadra demanar la màxima col·laboració ciutadana possible, apel·lar a criteris de responsabilitat i solidaritat, ja que no circular durant aquests dies en general, però específicament durant aquest cap de setmana per assistir a les segones residències, és una mobilitat que, si no es produeix, ens va en benefici de tota la societat. A tot el país es desplegaran 852 agents dels Mossos d'Esquadra repartits en 200 controls entre dissabte i diumenge i dispersos per tot el territori, fent èmfasi especialment a les principals vies de sortides. Aquests controls aturaran tots els tipus de vehicles, especialment els turismes. Tots aquells que no estiguin autoritzats per circular hauran de tornar al seu punt d'origen i seran sancionats amb l'aixecament d'un acte administratiu. Aquestes derivaran en multes econòmiques. Les sancions per circular aquest cap de setmana sense autorització seran d'entre 100 euros les més lleus i més de 30.000 euros les més greus.
El confinament provocat per la Covid-19 ha fet que moltes persones no puguin sortir de casa ni valer-se per si mateixes. Aquesta situació ha fet aflorar xarxes de voluntaris de tota la comarca que ajuden a les persones que més ho necessiten. Fer la compra, vestir-los de medicaments o ajudar-los en qualsevol gestió que s'hagi de fer fora de casa són algunes de les activitats que porten a terme els voluntaris. Persones que s'han unit i treballen en comú per una bona causa. Nosaltres vam començar sent un grup de garantia juvenil i a poc a poc hem anat sent un grup de totes les edats. Primerament, nosaltres vam començar fent córrer un enllaç del Telegram on la gent s'hi podia afegir a partir dels 16 anys que volgués ser voluntari. Cal destacar que al principi érem 3 voluntaris i a hores d'ara en són 149. Aquest voluntariat va sorgir a través de les cancel·lacions de les classes dels estudiants i vam pensar que hauríem de buscar una forma de pal·liar amb els efectes d'emergència que està vivint Catalunya. Un grup de veïns i veïnes han decidit crear un grup de WhatsApp de voluntaris i voluntàries per evitar que la gent surti i propagui aquesta malaltia, sobretot entre la gent gran, que és el col·lectiu de risc. Però realment el que nosaltres fem és fer la vida més fàcil a tota la ciutadania, així com també, per exemple, les famílies que treballen i tenen els nens a casa, ja que no hi ha servei ni d'escola ni de guarderia. Bé, us preguntareu com funcionem. Doncs hem fet un cartell informatiu on publicitem els nostres serveis. Hi ha 2 números de telèfon i un correu electrònic. Un número és per demanar informació sobre el coronavirus i l'altre és perquè la gent ens demani ajuda, com per exemple anar a fer la compra, anar a la farmàcia, al servei de canguratge o qualsevol altra cosa que sigui necessària. Això sí, aquests voluntaris intenten minimitzar sempre el risc de contagi, prenent les màximes precaucions possibles. Vam fer un porta a porta per poder arribar al màxim nombre de persones possibles, perquè som conscients que amb les xarxes no arribem a tothom. I ens hem autoorganitzat en un grup de WhatsApp, com ja he dit, i és aquí on ens distribuïm les tasques que ens arriben. Estem molt agraïts per l'acollida que ha tingut en el poble el nostre projecte i també per rebre el suport de l'Ajuntament. Hem rebut una comanda d'una compra i estem molt contentes per poder ajudar, com he dit, a la gent. Tot això ho fem extremant les precaucions. Ens posem guants, mascareta i també deixem la distància de seguretat, que seria entre 1 o 2 metres. I quan acabem, òbviament, ens rentem les mans i ens passem alcohol desinfectant. Les nostres tasques són cuidar la gent gran, ja que són les persones amb més risc, i el que nosaltres fem és que perquè ells no surtin al carrer a buscar la compra, les medicines, etc., nosaltres els hi podem fer sense cap mena de compromís. També disposem de 2 telèfons mòbils de professionals sanitaris, la qual estan disposats a atendre trucades per recomanacions, preocupacions, dubtes, etc. I per acabar, de canguratge, ja que moltes famílies, malauradament, tenen que treballar i no tenen amb qui deixar els seus infants i nosaltres els hi podem fer de cangurs. Més enllà de les del Voltreganès i Vic, hi ha moltes altres xarxes de voluntaris distribuïdes per les comarques d'Osona i el Moianès. Des de dissabte passat, les places d'aparcament de les zones taronja, blava i verda són gratuïtes fins a nou avís per afavorir que la gent es confini a casa. La regidora de mobilitat, Fabiana Palmero, recorda que no es pot aparcar a les zones de càrrega i descàrrega i la zona d'UMA, a excepció dels vehicles que poden fer-ho habitualment, per a poder garantir el subministrament de productes en els comerços oberts. La limitació de circulació de les illes de vianants, que no requereix personal a peu de carrer, es manté per poder contribuir a la limitació de desplaçaments per la ciutat. A banda d'això, a partir d'aquest dimecres dia 18, la freqüència de busos urbans disminueix un 43% fins a nou avís. Palmero exposa que la mesura està acordada per garantir els desplaçaments obligatoris, tot i que al llarg de la setmana hi poden haver nous reajustaments seguint les mesures aprovades per la Generalitat. S'han eliminat les línies 7 i 8 perquè paren a equipaments municipals tancats o coincideixen amb recorreguts d'altres línies. Palmero remarca també que s'ha augmentat la neteja en els diversos busos i es garanteixen les condicions preventives per contenir el contagi del coronavirus.
El govern aprovarà aquest dimarts un ajut econòmic per als autònoms que puguin acreditar una reducció dràstica i involuntària dels ingressos derivada de la crisi del coronavirus. El conseller de Treball, Afers Socials i Família, Shakir El Homrani, ha avançat a RAC1 que la prestació podria començar a demanar-se a principis de la setmana que ve, tot i que no ha volgut posar dates concretes i ha afirmat que es pretén que estigui disponible el més aviat possible. L'ajut serà de fins a 2.000 euros per persona i es preveu que pugui beneficiar a uns 4.500 autònoms. La partida pressupostària serà de 7,5 milions d'euros. Els treballadors beneficiaris hauran de ser dels sectors afectats per l'obligatorietat de tancar pel Covid-19. El Homrani ha dit a RAC1 que en el decret no defineixen el tipus d'autònoms que es poden beneficiar d'aquest ajut i que s'haurà d'avaluar cas per cas. En tot cas, però, ha dit que no hi ha limitacions i que qualsevol autònom que pugui demostrar la reducció dràstica i involuntària de la facturació i que ha hagut de tancar l'activitat econòmica per decisions de la salut pública podrà optar a aquest ajut. Pel que fa als autònoms que facin menys d'un any que ho són, es faran anàlisis i comparatives dels seus ingressos mensuals. D'altra banda, El Homrani ha admès que treballadors i empresaris estan en una situació d'indefensió. Segons ha dit, d'acord amb el Reial Decret del Govern espanyol, els treballadors d'empreses que els obliguen a anar a la feina en sectors en què no hi ha l'obligació sanitària de tancar no tenen cap element que els protegeixi. El coronavirus i el confinament ha provocat que moltes persones s'hagin hagut d'empescar fórmules originals per poder treballar des de casa o per comunicar-se amb els seus familiars. Avui us expliquem l'exemple de la Fundació Viladamany de Taradell, que ha fet arribar als familiars de tots els seus residents un compte de WhatsApp perquè puguin mantenir el màxim contacte amb ells. D'aquesta manera, segur que als residents no se'ls farà tan dura la situació de confinament, que els impedeix sortir al carrer o rebre visites dels seus familiars o persones estimades. Ells mateixos ens ho han explicat en aquest vídeo. Dissabte, les famílies es van acomiadar dels nostres residents i que va ser un moment molt complex, que ho van viure amb la incertesa de no saber si seran 15 dies o seran més i sense saber què més pot passar. Diferents familiars, des d'aquí a l'exterior, intentaven comunicar-se amb el seu pare, amb la seva mare, saludant-los. Ens vam reunir i vam veure que era aquesta necessitat de contacte de les famílies amb els residents de la Fundació, ens era molt important i vam decidir posar en marxa aquesta iniciativa, aprofitar les noves tecnologies. Hem obert un canal de WhatsApp, on és a nivell individual de les famílies. A partir d'aquí nosaltres rebem imatges de les famílies, podem fer videoconferències, podem fer vídeos nosaltres mateixos, enviar-los als familiars, i creiem que una imatge val més que mil paraules. Aquesta via de comunicació únicament s'utilitzarà per tal de poder intercanviar fotografies, vídeos i fer videotrucades als familiars. Des de la Fundació Viladamany de Taradell creuen que davant la impossibilitat de visitar els familiars, aquesta pot ser una bona manera d'alleugerir aquest moment. La Fundació Viladamany de Taradell ha posat en marxa també un sistema d'atenció a persones usuàries i no residents que no tenen una xarxa familiar que les atengui i que estan sols i són vulnerables de tenir mancances en les necessitats més bàsiques. Per això aquestes persones reben cada dia la visita de la treballadora social del centre, de l'infermer o de qui calgui, que els porten aliments, els presten atenció mèdica i farmacèutica i el que necessitin. És una manera d'aconseguir que aquestes persones no se sentin soles o desprotegides durant el confinament.